Terra Baixa és aquesta lluita entre la part lluminosa i la part fosca, i concentrar-la en un ésser humà només, en un personatge, en aquest cas en Lluís Omar, ens dona una dimensió del que és la contradicció d'un ésser humà. En aquest sentit, jo crec que l'espectador no veurà un monòleg, sinó que veurà quatre veus en un mateix actor. Jo la vaig fer per primera vegada l'any 74, que jo tenia 17 anys, i Terra Baixa va ser el primer personatge que va tenir un impacte sobre el Lluís, no? Pel que era el personatge, per les coses que deia. Vinc o no vinc? Vinga. Quan jo vaig fer-lo l'any 90, se suposa que jo ja tenia més o menys 33 anys, ja tenia una trajectòria bastant sòlida perquè jo vaig començar el lliure amb 19 anys. Llavors era aquell record que jo tenia d'aquell noi de 17 anys que somiava que un dia podia ser actor però que inclús no es creia que això pogués arribar a ser, doncs ja era una realitat. I ara, amb 55 anys, començo a entendre de què va això. Em refereixo més a la vida i em semblava que Terra Baixa em permetia fer allò que diem, a vegades hi ha gent que escriu un llibre perquè ha tingut una experiència a la vida i pensa que aquella experiència que li serveix a ell li pot servir a un altre. Terra Baixa seria com si jo escrivís el meu llibre amb l'eina que per mi és familiar, que és l'eina de l'ofici del teatre, no? Aquí el tens.